Bon dia, la meva nominada es va enviar aquesta fotografia i ens va demanar si coneixíem aquest dimoni. Tot el donar no sabíem d'on era. Gran cercat d'informació hem aconseguit saber que la vàrem de no portar. El dimoni gran i el dimoni petit. Els dimonis són negres, amb un esquelet blanc, tenen les galtes i la llengua ben vermella i unes banyes entortillades. Els dimonis surten els dies 16 i 17 de febrer, dia 16 de martí a les 9 surten de la casa de l'Obrer Major Saforna d'Estull a comencen les cercavies. Els dimonis ballen canten i ballen els dimonis per tots els carrers del poble. A les 7 de l'hora baixa de la casa del Llull tornen a sortir els dimonis i ballen davant l'Obrer Major Sant Antoni. En el coll de Neurina, és una antiga entrada del poble per la carretera de Palma. L'obraria, les bandes de música, els grups de ball de moll de gent, les bèsties d'or, les bèsties de matxals de cabriolet, carros, tractors, com el venedor de la companyia. La companyia tocava el banc de l'Ajuntament on es va veure un gran humillada. El glaçador sense moment que conta coses que han passat durant tot l'any.
tot això, com a prop dels primaris d'estat. El primer diu Adrià. Jo no ho dic. Adrià. Sant Antoni posarem una sombreta i els dimonis intenten tomar-lo. Els de Cervonell. Abre. I s'acaba la festa. Això és el que hem fet.